Bona nit. Jo estic desconcertada. Sí, sí. Saben què m'acaben de regalar? Un boomerang d'estos australians. Sí, sí. Vostès es pensen que és un regal? El tio que m'ha regalat això, què pensarà de mi? Que case cangurs? Si és que estava a punt de dir-li. Va, tio, posa't a donar vots a veure si et dona. Si és que me l'imaginen a casa. Uala, un boomerang. Segur que la tia esta en la vida li han regalat un boomerang. Clar que no, idiota. Ai, si és que quan fem un regal mai pensem en els demés. L'únic que volem és ser originals. I claro, per aquestes coses ja estan les tendes de regals. Les tendes de regals són uns llocs que estan plenets de coses que mai de la vida posaríem en la nostra casa, però que veiem que estan divines en la casa dels demés. O és que acaso vosaltres posaríeu en el menjador de la vostra casa un Òscar de plàstic en una pegatineta en la que pose el mejor amigo? A que no? Pues es venen com a xurros en les tendes de regals. I és que en aquestes tendes tot és molt original. Cendres en forma de vàter, telèfons en forma d'hamburguesa, obriors en forma de cul. Cara que ho pense, al igual el boomerang no és un boomerang, al igual és una harmònica. Però bueno, hi ha un altre requisit que ha de complir tot regal: que siga inútil. Per això hi ha delantals per homes, rellonges que es diuen l'hora en Japó i en Austràlia, que mires el rellonge i dius: són les 8 en Austràlia, que guai! Ara mateix me'n podria anar a tirar el boomerang. I les massatjadors eixos en rodetes que te'ls passen per l'esquena i dius: sí que dona gustet, sí. I que, claro, després se'n van i el massatge te'l has de donar tu. Pues vaya la gràcia. És com si es donen, és com si en lloc de regalar-te una zebra, es regalen un burro i un pot de pintura. I ja, la guinda de regals, la targeteta en el missatge. Per a què anem a molestar-nos en escriure del nostre puny i lletra una bonica poesia? Per a què? No, no, per això ja estan els genis de la literatura. Vas veure una que la miraves i n'hi havia un mono, anava a saltar, estava damunt d'un trampolí i estava a punt de saltar i posava: me podria saltar qualsevol cosa. L'òbric i està el mono i posa: excepto tu santo. Només s'hauria ocorregut a mi en la vida. I és que hi ha que anar en compte, hi ha que anar molt en compte, perquè alguns d'originals se'n passen, com el nòvio d'una amiga meua, que va anar un dia i li va dir: cariño, cariño, ya sé que te voy a regalar por tu cumple. Una liposucción de pistoleras. ¿Qué? Sí, sí, ¿no decías que tenías ahí dos volardos? Tú ya no me quieres. Sí, sí, sí que te quiero. Por eso quiero que te quites los volardos. Paco, deja de decir esa palabra, ¿eh? ¿Cuál? ¿Volardos? Y se van a separar. Toma, pero original. Y es que hay que saber el que es un regal y el que no. Por ejemplo, tú vas a regalar un formatge así una gran, reo, guay. ¿Es un regal? Claro, claro que es un regal. Pero claro, si el formatge va tallado en lonches, ya no es un regal. ¿Y un desodorant? ¿Es un regal? No. Pero claro, una colonia sí, aunque siga barata.
Y claro, hi ha una fórmula per convertir-ho tot en un regal. Que siga de viatge. Per exemple, tu vas a regalar un cepillo de dents. És un regal? No, és una indirecta. Però claro, el cepillo de dents es desmunta i es fica en una bolseta i ja és un regal. Com és de viatge. I claro, en esta fórmula, sabates de viatge, toalles de viatge, despertadors de viatge, lenyer, que et regalen el viatge. Ai, si és que el que jo dic, mai pensem en els demés, eh? Només pensem en ser originals. Si és que quan, ni quan anem a fer-li la visita a un malalt, pensem en ell. A veure, a quin sant li tenim que regalar una... Li tenim que regalar una caixa de bombons. En lo roïn que és el xocolata per a tot. Per què no li podem regalar uns espàrrecs? Que són molt bons per al colesterol. Si és que és molt difícil fer un regal, sí. Però el regal més fàcil és el de despedida de soltera. L'únic que has de fer és anar a un sex shop. Però ara hi ha tantes coses que el difícil és decidir-se. Com jo un dia que vaig anar a una tenda i vaig entrar i vaig dir: "Buenos días, ¿tienen pililas que caminen?" "Sí, sí, por supuesto. Mire esta, se ha hecho el Camino de Santiago. Viene con vieira y todo." "¿Y braguitas musicales?" "Por supuesto. Fíjese en esta, tiene la sintonía del PP." ¿Qué cree usted que le hará más ilusión a mi amiga? Por experiencia, si lo que quiere es quedar bien, regálele el muñeco negro hinchable. Nunca falla. I quan vaig veure aquell negre inflat, per una volta no vaig pensar en ser original. Vaig pensar en el que a la meva amiga li faria més il·lusió. I vaig triomfar. Fijeu-vos que la meva amiga encara no s'ha casat. Bueno, vos dirà nuestra amiga, està en Cuba buscant el molde del ninot. Bueno, n'hi ha una fórmula per a saber si a la persona que li ha fet el regal li ha agradat. Si repeteix el nom, és que no li ha agradat. Us ho vaig a representar. "Ah, una iogurtera. Una iogurtera. Com sabies que en ma casa mai n'hi ha iogurts?" Bueno, anem a veure si ho hem pillat. Una corona de mort. És un regal o no és un regal? Clar que és un regal. Ho té tot. Mireu, és original, perquè mai antes te l'havien regalat. Té targeteta en dedicatòria. Té llacet. I ve en fecha assenyalar. Bueno, així que, com veuen vostès, fer un regal no és gens fàcil.